Benvinguts i benvingudes a Farmacèutics a TGN, l'espai radiofònic del Col·legi Oficial de Farmacèutics de Tarragona. Ja sabeu, l'espai per conèixer doncs, amb més detall el motiu de ser, la tasca i el dia a dia del sector farmacèutic i la seva proximitat doncs, envers la ciutadania. En aquest capítol doncs, parlarem de la farmàcia hospitalària i ho fem, com no, doncs, amb el Col·legi Oficial de Farmacèutics de Tarragona. La farmàcia hospitalària és un servei doncs, que potser és poc conegut per la ciutadania, però que doncs, té un paper molt important en el nostre dia a dia i també per al Col·legi Oficial de Farmacèutics de Tarragona. En volem conèixer més detalls i per descobrir-ho doncs, comptem i saludem a Marta Martín, és vocal del Col·legi Oficial de Farmacèutics de Tarragona, a més especialista en farmàcia a l'Hospital Joan 23. Benvinguda. Gràcies. Primer de tot, doncs, si li sembla, doncs, detallem no? Què és la farmàcia hospitalària perquè a tots ens quedi ben clar. Doncs la farmàcia hospitalària és una especialització de professionals farmacèutics, que això ens permet treballar en el servei d'hospitals en farmàcia. Un servei de farmàcia hospitalària és un servei central, clínic, que es troba a l'hospital, que el que tenim són activitats pròpies i a més recolzem la resta de serveis de l'hospital, amb la missió d'assegurar una farmacoteràpia integral i, a més, que sigui eficaçment integrada en tot el procés del pacient, des de la primària fins que se'n va, que està ingressat fins a l'atenció primària un altre cop quan retorna. Mm-hmm. Quin és el funcionament en concret? Per tant, la resta d'oficines de farmàcia anirien més destinades al servei a la ciutadania i, en aquest cas, en concret, a l'hospital, no? Nosaltres som un equip multidisciplinar que el que fem és des de tenir farmacèutics, administratius, tècnics en farmàcia, a més també podem comptar amb infermeria, tècnics de grau superior, i el que fem és cadascú té la seva tasca, pot ser des del pacient ingressat fins al pacient extern que ve a recollir medicació, i amb aquesta tasca el que fem és garantir el tractament idoni per al pacient. A més, treballem de manera estreta amb metges, infermeria, auxiliars d'infermeria, que el que fem és explicar, doncs, per exemple, quina és la dosi correcta d'un determinat medicament, o bé quina és la reacció típica adversa d'aquell medicament, o també la tècnica d'administració de certs fàrmacs que treballem nosaltres. Per tant, unes àrees d'acció ben àmplies, eh? Ben diverses. Uh-huh. Quines persones hi poden accedir? Ens dèiem que sobretot està destinat als pacients del propi hospital, no sé si també usuaris externs... Pot accedir al que és a la farmàcia hospitalària, pacients externs i també pacients que siguin ingressats. Però no sé si et refereixes a qui pot treballar com a farmacèutic uh-huh. hospitalari. El que pot també treballar farmacèutic hospitalari és qualsevol graduat en farmàcia o llicenciat. El que s'ha de fer és una oposició o examen per aconseguir ser farmacèutic interresident, que fa una formació de 4 anys, i després, ja passat aquests 4 anys, és el conegut com MIR, de farmacèutics, i ja passat aquests 4 anys ja són farmacèutics especialistes en hospital, que ja podem treballar en lo que és la farmàcia hospitalària o atenció primària. Mm-hmm. Quin és el paper exacte o el lligam més directe amb el propi col·legi? Doncs tots els farmacèutics, per poder exercir a nivell hospitalari, hem d'estar col·legiats amb el Col·legi Oficial de Farmacèutics, i tots formem part de la vocalia d'hospitals i atenció primària. En aquesta vocalia, que és un nexe, un punt de trobada entre tots aquests col·legiats, que podem fer tant activitats formatives, línies d'investigació, col·laborem amb altres vocalies que no només siguin d'hospital, i conjuntament amb això hi ha un representant, que en aquest cas sóc jo, i jo sóc la persona que té comunicació directa amb el Col·legi de Farmacèutics en qualsevol incidència o proposta que vulguem treballar. Mm-hmm. Doncs en el teu cas, quina seria la teva tasca principal? Perquè ja hem vist que en aquestes oficines, en aquestes farmàcies hospitalàries, hi ha diversos perfils, diversos professionals, però quina seria la tasca principal? La tasca principal d'un farmacèutic hospitalari és que el pacient rebi el tractament més eficaç i idoni, vetllant sempre per la seguretat del pacient i, a més, que els faci un ús adequat del medicament. En el meu cas, jo porto atenció tot el que és el pacient pediàtric i el pacient maternal, no? Ginecològic, obstetrèssic, i, a més, elaboro totes les fórmules magistrals de l'hospital. Mm-hmm. Tinc aquí anotat que hi ha les denominades sales blanques o del reenvasat. De què estaríem parlant? Com ho podem explicar? Les sales blanques també són conegudes com a sales netes, i són sales blanques perquè tenen el control de l'aire que està controlat.
Això fa que, a més, tenim uns filtres que controlen aquest aire, però no només això, dintre aquestes sales blanques hi ha unes cabines de flux laminar que el que fan és que tu puguis elaborar a proporció que sigui estèril aquella preparació. Llavors, què preparem allà? Barreges endovenoses, com són les nutricions parenterals, aquelles nutricions que aniran directament en vena al pacient, o bé fàrmacs perillosos, que són les conegudes com quimioteràpies. També elaborem fórmules magistrals, que són els xarops o càpsules que hem d'adequar perquè aquell pacient necessita aquella dosi que no està comercialitzada al mercat. Això serien sales blanques, on elaborem aquest tipus de medicament. Un laboratori, no? Exacte, un laboratori. Molt bé, doncs no sé si ens deixem alguna cosa que sigui rellevant que puguem... Si vols, explico una mica també el reenvasat. Molt bé. El reenvasat és aquella medicació que no ve condicionada de la indústria, per la seva dispensació en forma unitària, perquè nosaltres des de l'hospital el que fem és que només li dispensem al pacient aquella medicació que necessita en 24 hores o 12 hores. Llavors hi ha medicació que a la caixa sí que posa lot i caducitat, que és la traçabilitat que ha de tenir aquella medicació. Llavors el que fem és acondicionar, ho identifiquem, posem a cada comprimit o a cada càpsula aquell lot i caducitat i així sabem el que està rebent aquell pacient. I això és el que significa reenvasar. Doncs la farmàcia hospitalària, aquest altre servei que, com dèiem, doncs, potser és menys conegut per la ciutadania, però que té un paper doncs, rellevant també en el dia a dia de la tasca dels farmacèutics i també per al Col·legi Oficial de Farmacèutics de Tarragona, i del que avui sí que hem pogut doncs, conèixer més detall i apropar-lo doncs, a la ciutadania. Marta Martín, vocal del Col·legi Oficial de Farmacèutics de Tarragona, especialista en aquest cas també de la farmàcia del Joan 23. Moltes gràcies per haver-nos acompanyat i donar-nos detalls sobre aquest servei. Moltes gràcies. Moltes gràcies per la vostra invitació. I a vosaltres, gràcies novament per la vostra atenció. Aquí a Farmacèutics a TGN, doncs, el podcast del Col·legi Oficial de Farmacèutics de Tarragona. Ja sabeu que trobareu la resta d'episodis a www.rctgn.cat. Fins la propera.